El president de la Diputació de València, Vicent Mompó, ha donat la benvinguda en el Movim a més d'un centenar d'alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores que s'han inscrit en la primera sessió del curs de formació d'acolliment de càrrecs electes, organitzat per la Corporació Provincial. Aquesta jornada inaugural marca l'inici d'un programa de formació dissenyat per a reforçar i actualitzar els coneixements dels responsables locals en diverses àrees. Sí, al final són la base, no? Tan important, ho diuen els cursos, no? Tan important és que oferim aquests cursos com que al final les càrrecs electes vulguin participar. És l'única forma d'aconseguir una administració més àgil, una administració més accessible, és que la gent que hem entrat a formar part dels consistoris estiguin formats. I per això la Diputació, com no pot ser d'una altra forma, és evident que està al costat dels ajuntaments i en aquest cas també pues, formant a tots els càrrecs electes perquè puguin fer millor la seva feina. També ha subratllat el paper essencial de les habilitats nacionals i els caps de servei de les diferents entitats locals, així com la importància dels continguts del curs, enfocats en la sostenibilitat, la innovació i els objectius de desenvolupament sostenible. Mompó ha ressaltat que les tecnologies tenen un paper fonamental en aquest procés, però també ha enfatitzat en la necessitat de garantir que el tracte personal i humà continuï sent una prioritat en l'atenció ciutadana. A més, ha esmentat la bretxa digital que afecta a uns certs grups de la població, com ara bé les persones majors, i s'ha compromès a proporcionar-los la millor atenció possible. El president ha conclòs afirmant que la Diputació estarà al costat dels municipis per a impulsar projectes i enfortir les seues competències.